Molt bé. Moltes gràcies per haver-me invitat en nom de la federació a la que hi estic de voluntari i, i a mi mateix, perquè per nosaltres, per mi i per els meus companys que estan avui amb mi també, eh, estar en un lloc tan distingit com és aquest centre d'estudis jurídics eh, era impensable perquè al final nosaltres som uns voluntaris aficionats que intentem fer algunes coses, però trobant-nos en un marc de, de persones qualificadíssimes, com és aquell per dir-los alguna cosa, no deixa d'impressionar-me una mica, i ho dic sincerament. Hi ha fet una reflexió de que jo soc enginyer metal·lúrgic, em dedicava al tractament tèrmic de l'acer. Vostès recordaran allò que s'explica que en temps de l'edat mitja s'agafaven doncs, les espases i es posaven en el vermell i aleshores s'introduïen a l'aigua del riu Tajo i així s'endurien. Doncs això, però en plan sèrio, és el que fem nosaltres. Els vehicles que vostès tenen, per exemple, les caixes de canvis, que estan plenes d'engranatges, durarien una cantonada aproximadament si no haguessin tingut prèviament un tractament tèrmic després d'haver construït la peça, perquè si és dura no es pot construir perquè no hi ha una eina que la pugui moldejar. Eh, faig aquesta reflexió perquè a la federació hem après, si jo ara digués els oficis dels meus dos companys aquí, doncs passaria exactament igual, la capacitat de reciclatge que té una persona si s'hi posa en sèrio a intentar fer una altra cosa novedosa que no l'ha feta mai mm, sempre que tingui un mínim de preparació. Això és molt important de cara al voluntariat allà eh, de, de les persones d'edat, perquè sovint quan una persona jubila té el, la, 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 la de i què faré jo? Jo sóc fuster, eh? on trobaré voluntariat de fuster? Doncs pues no, no ho trobarà segurament, no? Però en canvi pot ser doncs, un magnífic cap de premsa, per exemple, no? Tot és qüestió de reciclar-se amb voluntat d'intentar fer-ho bé i es pot fer perfectament és una de les grans coses. Per què? Perquè normalment la persona al llarg de la vida ha tingut una professió que li ha limitat d'alguna manera altres capacitats que inclús ni coneix. Però resulta que quan aquesta senyora es jubila és, resulta que és una soprano de primera categoria i està cantant amb una coral prim... extraordinàriament bé. Només aquest exemple i tants més que podria posar. La, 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 el temps total buit de de la jubilació, disposar de tot el temps del del dia, tot el dia lliurement, eh, et permet doncs, eh, que Florin, característiques i particularitats que estaven amagades, inèdites dita de la persona i que i que les faci servir, I, doncs, una mica és el que amb tots nosaltres. La Federació d'Associacions de Gent Gran de Catalunya, eh, és una entitat que té ara 32 anys i que engloba com a socis la figura jurídica dels casals i entitats de gent gran de Catalunya, part, 580 aproximadament, dels mil i pico que hi ha a Catalunya de, de casals de totes les particularitats, casals de la Generalitat, dels ajuntaments, de l'Església, de les caixes, etcètera. El que vol dir que indirectament, perquè no arribem a la persona, sinó que ho fem a través del respectiu casal, podem arribar a un voltant de 345.000 persones, que és aproximadament el 30%, el 31% de les persones grans que hi ha a Catalunya. Nosaltres el que fem és prestar serveis a aquests casals de coses que no podrien eh, fer per si sols, organitzar per si sols. Doncs no sé, en aquest cas poso només un exemple o dos. Nosaltres visitem residències a, des, de, des de la visió de la persona gran, de dir aquesta residència m'agradaria anar a viure si jo tingués que anar, perquè l'he visitada i perquè l'he comprovada, que està bé i que ens agrada. Tenim un, uns convenis amb els Mossos d'Esquadra i fem unes sessions de quatre uns tallers de quatre sessions entre els Mossos d'Esquadra de Seguretat, els de Trànsit, nosaltres que parlem de maltractes i també de, de, de dieta i, en fi, i, i bon comportament personal, que en diem doncs, les prevencions de riscos de la gent gran. I així uns quants més per no fer-me llarg. També eh, ens dediquem a l'estudi, a l'estudi de la, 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 la perspectiva de futur. És a dir, ens preocupa bastant pensar i intentar resoldre com seran vostès quan es jubilin i què els hi tenim que deixar preparat la societat actual perquè s'hi trobin a gust quan es jubilin. Que segurament les eines, tant d'equipaments com de formes de vida, com de criteris seran molt diferents a les que tenim nosaltres. Si ens podem adelantar una mica, i en col·laboració amb vostès, que després en parlaré, ho podem fer -ho ben fet, quan arribi el moment que vostès es jubilin, trobaran un marc idoni per poder tenir una jubilació molt bona, que no oblidin, i és una dada que segurament ja saben, viuran vostès segurament jubilats, igual que nosaltres també allà, ja, entre 25 i 30 anys. Per tant, no és un... Jo quan tenia 16 o 17 anys la gent es moria abans dels 70. Vull dir que durava la jubilació 3 o 5 anys com a molt. Eh, participem, doncs, en, en l'acció la, política en aquest sentit és un lobby de pressió política, per dir-ho d'alguna manera. Tenim una lògicament, al darrere 350.000 persones i 580 casals, doncs et dona una força de representativitat molt important davant de l'administració pública catalana, el nostre Parlament i també inclús a Madrid, a través de l'Incerso, la Secretaria d'Estat, etc etc. No? En aquest sentit, nosaltres tenim contactes molt regulars amb els diputats del Parlament, parlant d'un en un, ho fem un parell de vegades a l'any aproximadament i també amb els diputats del Congreso, del RAT parlamentari català, per paper sobre la taula i d'un en un doncs, anar discutint, anar veient i anar estudiant els temes que hi ha pendents en cada moment. No? I també doncs, amb, les, amb les presidències de Generalitat, presidències del Parlament, l'Apartament de Benestar Social i Família, de Salut, etcètera. etcètera. Eh, també estem en molts organismes públics i privats, diríem, on també es prenen decisions o s'estudien temes relacionats amb la gent gran. Vostès, si es volen trobar i, i tenir més dades, ens trobaran els portals fatec.cat i gentgran.org. En aquests dos portals ens trobaran. El primer és un portal corporatiu on t'explica el que fem i el segon, gentcat.org, és on hi ha documentació, estudis, treballs, etcètera. Eh, què entenem per gent gran? L'imaginari de les persones és que la gent gran vol dir una persona molt gran i amb totes les conseqüències de salut i de limitacions que té la persona molt gran. Però això avui ja no és veritat, perquè avui s'entén que gent gran, per entendre'ns, aquell que ja ha sortit del mercat laboral i ja no hi tornarà i que ha entrat en una fase de jubilació pensionada. I això es comença a tenir avui dia als 54 o 55 anys aproximadament, en molts casos, banca i, i, i grans empreses. I aquestes persones viuran doncs, 30 anys. I per tant, aquella persona que ara és que va de jubilar, imaginem en 60-65 anys, i aquella altra persona que està en una residència amb 95, no tenen absolutament res que veure l'una amb l'altra. Per tant, quan parlem del el sector de persones d'edat, hauríem d'interpretar per quinquenis, per alguna referència que puguis ajudar. No és el mateix 65 a 70, que 80 a 85, que 90 a 95 i de 95 a 100. Cada més o menys cada quinqueni, les circumstàncies personals de tota mena de la persona han canviat completament. Això és molt important. Pensin que de les persones que en aquest moment estem jubilades a l'Estat són aproximadament eh, 16 milions i... A, perdó, perdó, 8 milions i mig, aproximadament, a prop de 9. I a Catalunya, 1.250.000, mil. el 8% és el que està en una situació de malaltia terminal o dependència severa. La resta no, no ho és, eh? Eh, inclús podríem entendre que moltes persones, de vegades, posaré un exemple, eh, vaig estar a Valladolid fa molts anys a fer una conferència també amb un, una, una entitat com la nostra, però de Madrid, i eh, Castilla-La Manxa és un lloc on en aquells moments el nombre de persones eh, jubilades superava el ple mitjà espanyol amb més d'un 20%, un 22% aproximadament. Però, en canvi, l'enquesta de percepció de vida, no sé si el nom és exacte aquest, però per entendre'ns que fa doncs, l'Institut Nacional d'Estadística, de les persones que es consideraven a si mateixes eh, dependents era molt més baix que la resta d'Espanya. Què vol dir? Doncs que segurament aquelles persones que doncs, anaven amb un bastó o que els feia mal l'esquena ho consideraven normal i no es veien dependents. Vull dir, per tant, eh, la percepció personal era molt important per veure's d'una manera o d'una altra. Dependents de debò i persones amb caràcter terminal són un percentatge molt petit, un 8% aproximadament, de tot aquest total. Com li deia ara, eh, són ara aproximadament, jo tinc la data aquí, de 9,2 milions, però això pot, segurament pot variar si incluïm a tots, a l'estat en aquest moment, al voltant d'un 18% de la població. Però l'any 2050, quan vostès, molts de vostès es jubilaran, jo ja ho veuré des del cel, eh, seran els 16 milions aproximadament, el 35% de la població. I això és una dada molt important que anirà destil·lant durant la intervenció que jo farem en aquests moments. Jo els hi parlaré només de drets naturals, perquè jo no sóc un jurista. Ara bé, dels drets naturals s'esdevenen els drets jurídics, perquè jo tingui dret a una pensió, que és un dret natural, s'esdevé una llei que em permeti que jo tingui la pensió. Per tant, només parlaré d'aquests. El dret a la pensió digna. A Catalunya eh, la pensió mitja és de 1.009,23 euros al mes nets. I el llindar de la pobresa, el que per, del que hi són part al voltant del 25%, 24% de les persones que estan jubilades, està en 640 euros més. La pensió mitja de les vídues està en 626 euros més. I si haguéssim de dir, bueno, i quins tenen una pensió pues, de 1.800 euros a 2.050, que és la màxima en aquests moments, el 8%. No arriba, no arriba al 8%. La resta estan per sota d'això. I sovint ho dic, facin vostès l'esforç de pensar, jo amb 640 euros al mes puc viure i hi ha molta gent que hi viu. Ens preocupen les pensions futures de les dones. Veig aquí hi ha moltes senyores joves i moltes noies joves. Per què? Perquè, a diferència dels homes en general, la maternitat pot interrompre la vida laboral Després pot costar reincorporar-se altra vegada, és a dir, la suma d'anys efectivament treballats i cotitzats pot ser inferior als de l'home, perquè l'home no tindrà segurament aquesta interrupció maternal, pot tenir els 15 dies de, de baixa paternal, però no quedar in, lligat a l'educació dels fills durant un temps. Si afegim, ara això sembla que gràcies a Déu s'està corregint molt, que moltes vegades la, la, la persona femenina té un salari inferior al de l'home, pot portar a que quan arribi la, la jubilació tinguin una pensió inferior a la que podria tenir un home amb les mateixes salaris, circumstàncies, etc. Un dels canvis més importants que hem fet amb aquesta federació nostra, li comentava ara a la senyora Castro, és que hm, històricament l'associacionisme de, de gent gran s'ha ocupat de pensions, de pendència, viatges al, al, a l'inserso, ballar el diumenge i prendre el cafè la resta de la tarda. Nosaltres ens hem dedicat també a molts altres temes que ens afecten, les preferents, poso per cas, temes de salut, eh, impedir que la senyora eh, Rigau se li acudi fer horari intensiu a les primàries, perquè aleshores les àvies haurien de dedicar-se a fer de minyones o d'àvies esclaves, que ja ho són força, etcètera, etc. Podria posar molts més exemples. És a dir, estem intervenint en molts altres àmbits que realment afecten a la persona d'edat per respectar els drets que tenen de, sobretot, després ara em referiré, a tenir la vida que vulguin tenir, que vulguem tenir. Uh, a més a més, també voldria destacar que en el tema de les pensions i de la dependència, només la massa crítica dels que ens preocupem d'aquest tema i anem de manifestacions, nosaltres no ho fem mai, però bé, bueno, es fa, i cridem, i anem a veure els diputats, i anem a veure el govern, etc, etcètera, etcètera, som els grans. Però nosaltres de pensió no en tenim cap de problema. Jo no en tinc cap, eh? jo la cobro eh? i la cobraré. El que tenen són vostès, la pensió. Vostès poden tenir un problema de pensions si això va degradant-se com s'està degradant. Es calcula, abans d'ahir a Convergència Democràtica vaig anar una taula rodona, es parlava d'això, que amb la base de l'augment del 0,25% anual, més en canvi l'increment de l'IPC, a la volta d'uns 10 anys pot haver una reducció de l'ordre d'un 15% del salari. El meu, el que jo estic cobrant ara imagines el que tindran vostès que seran encara inferiors. Per tant, el que estem demanant com a associació és que les persones joves i les persones de mitja edat us sumeu a la massa crítica que estem defensant, preocupant-se i interessant-se per aquests temes que ens afecten a nosaltres ara i a vosaltres després. Pensions i dependència, sistemes de salut, etc etcètera. etcètera. Quan arribarà el moment en què eh, sereu cinc, el, el 35% ens podem trobar perfectament que hi hagi una bretxa digital, una bretxa entre generacions molt important. Per què? Perquè segurament la reducció de l'atur que hi ha ara de l'ordre del 28%, 26% aproximadament, costarà molt d'eliminar for, fortament. Tornar a un 7, un 8% personalment tinc la sensació que amb els propers 25 anys és impensable. Per tant, hi haurà pocs relativament que cotitzaran i molts, 35%, que cobraran. I això pot portar a que hi hagi algun ministre espanyol que digui el que va dir el japonès, a veure si se nos mueren los viejos perquè ens estan costant una fortuna, i això es va dir, i va sortir a la premsa. Per evitar això, creiem que seria convenient que ja es pacti un nou pacte social i e intergeneracional en el que la societat, joves, mitja edat i grans, pactem qui, per què i quan paga o pagarà i qui, per què i quan rep o rebarà. I que quedi ben clar i ben explicat de bon principi i pactat entre tots, perquè quan arribi el moment els que hagin de cotitzar dintre del pacte sàpiguen que els toca cotitzar i quan, i els que hagin de rebre prestacions, serveis diversos i, i pensions, sàpiguen exactament per què i estigui establert i no quedin problemes ni dificultats. Aquest és la part que jo tocaria respecte a les pensions. El dret a l'habitatge, l'article 47 de la Constitució Espanyola, parla de l'habitatge digne. Cal venjar si molts vostès, alguns són jutges o són notaris o són advocats, sobretot, vaig ja molt als desnonaments. La possibilitat de perdre l'expedient, ho recomano a un jutge, no? que de vegades diu, som aquí a la pila d'expedients i els desnonaments on són? Doncs pues mira, aquí sota, que no m'arriben mai i no els trobo mai és una tonteria si voleu, però per intentar ajudar aquestes persones que estan en una situació molt important. 1.500 habitatges que hi ha en buits a Catalunya i que no som capaços de gestionar que es puguin ocupar amb, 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 amb lloguers petits perquè les persones desnonades de tota edat, però també en particular les persones grans, puguin tenir l'accessibilitat aquesta. I també un altre dret important és l'accessibilitat a l'immoble i a l'entorn. Un mal manteniment de la casa, la falta d'ascensor, per exemple, condiciona a tal extrem que hi ha persones grans que no sent dependents ho són perquè no tenen ascensor i no poden baixar a comprar. També és importantíssim el comerç de barri. És un tema que també defensem molt perquè a la meva edat i altres persones de més grans, ja no estem en condicions d'anar els fins de setmana amb un cop de cotxe a Castelldefels a omplir la, la vaca del cotxe i anar menjant cada setmana. Hem de baixar a baix. A part de les altres avantatges tremendes que té el comerç de bar, socialització de la gent, alegria del carrer, il·luminació anti, com a defensa a l'agressivitat exterior, etc etcètera, etcètera. Un altre dret del jubilat i sobretot de la dona, l'àvia, és poder fer el que vulgui amb la seva vida. És el dret al descans. Com que són vostès molt joves per aquí, permetin i no s'enfadin amb alguna de les coses que diré. Eh? Hi ha un abús per part dels fills, de vegades subtil, exigint als avis la cura dels nets. Subtil, perquè si l'estaven ent, com qui no vol la cosa que si no, ets, no ho fas, ets una mala àvia i una mala no sé què. I això s'està donant. I s'està obligant a una gestió quines forces físiques superen sovint les possibilitats que té de fer l'atenció als nets. Està lligat tot el dia, que si portar-lo al col·legi, que si anar-lo a buscar, que si donar-li el dinar, que si tornar-lo a portar, que si tornar-lo a portar, que si donar-li el sopar, que si dutxar-lo o rentar-lo i vestir-lo perquè vinguin els pares només de bressol ja per dormir i l'endemà dormits tornar-los a portar a casa de l'àvia, etcètera, etc. És un autèntic abús. Un autèntic abús. Sí que hi ha avis i àvies que ho fan lliurement i amb molt de gust. Molt bé, cap problema dir-ho però no es pot convertir, abans he fet reflexió a l'horari intensiu de la i la carta que li vaig enviar a la consellera li deia que els, els avis no som funcionaris de la Generalitat. No comptis amb nosaltres per dir, si faig l'horari intensiu, ja sé quina massa crítica tinc perquè s'ocupi d'això. I a més, té un altre problema això, que habitualment l'autèntic educador del net és l'avi. I l'avi ja no és un bon educador en segons quins aspectes, perquè som endarrerits mentalment. Estem donant una informació i unes formes de viure que ja no són del dia és els fills, els pares, els que tenen que educar. Nosaltres ja els malcriarem donar-los i carmels que no haurien de menjar, però qui ha d'educar són els pares, no exactament els fills, perquè amb tota la bona voluntat estem introduint una sèrie de conceptes de vida que potser ja no estan actualitzats i no responen a la realitat. Eh, nosaltres treballem molt també i ens preocupa la, la conciliació laboral. Seria fonamental que això es posés en marxa d'una vegada, el canvi de fos horari, etc. etc. Un altre dret és el ser tractats amb cortesia i respecte. És molt important per a les persones grans el respecte a la dignitat. Aquest tuteig que s'ha fet habitual, que entres en una botiga i a mi se m'adreça una noia de 18 anys, què qui eres, a mi em fa molt de mal. No és correcte la infantilització. Hola, Pepita. Llavors posaré un exemple. Eh, te conec un senyor a Madrid, molt simpàtic, eh, Eduard, eh, Pepe de las Heras, que un dia m'explicava, mentre jo treballava i anava la, a l'ambulatori perquè em prenguessin la pensió i fer una mica de revisió, era don Pepe. Buenos días, don Pepe, ¿cómo estàs usted? ¿Qué tal i tal? I un dia li vaig dir a l'enfermera, me jubilado. I a la primera vegada m'ha dit, ¿cómo estás, Pepe? ¿Ya me has bien? ¿Ya haces lo que tienes que hacer, Pepe? Això no és correcte. A les residències, sobretot, tot i tenim present que segurament això és de que hi ha eh, moltes persones cuidadores que es venen de, de cultures on el toteig i la familiaritat és normal, els hi hem de dir que aquí això no ho és tant i que per tant tinguin molt de cuidar. El dret a la comunicació accessible amb respecte amb els coneixements tècnics. Atenció a la supressió del paper amb els tràmits administratius, bancaris, etc., per la substitució obligatòria per l'ofimàtica. El mateix a la telefonia automàtica. Vaig enviar una carta al secretari de Planificació de Salut, el doctor Sancho. Fes el favor de telefonar al cap del carrer Vallmajor amb aquest número de telèfono per demanar hora de visita. Fes-ho. I mira el rellotge. Fes-ho. Un quart d'hora per aconseguir que et donguin l'hora. Ara l'Estat no admet declaracions de l'IRFF a mà, però nosaltres, molts de nosaltres, no podrem prescindir del bolígrafo i el paperet potser durant els pròxims 10 o 15 anys encara perquè encara aniran quedant persones que no estaran en condicions de fer servir l'ofimàtica amb normalitat absoluta. El dret a no ser maltractat. I ens preocupa, de en particular, el maltracte financer en el si sí de la família. La persona queda aïllada de l'entorn, se li impedeix el contacte amb l'exterior i sovint inclús amb familiars i amics, Se'ls condiciona, amenaça i abandona, se'ls desprècia, sovint se'ls limita la higiene, l'alimentació i la vida familiar i se'ls roba els diners. Hem treballat amb un programa de la Unió Europea, el programa d'Afne 2, vam fer un estudi sobre maltractament financer molt seriós, amb 1.040 entrevistes que van fer els alumnes de l'Escola de Treball Social de la Universitat de Barcelona com a encastadors, i van sortir uns resultats importants, a mi em sorprèn tremendament, que no es fa servir per part de quan es fan conferències la informació molt seriosa que hi ha allà perquè és d'ordre europeu, vull dir que vam treballar tot això. També en aquest moment estem en un altre programa que patrocinat per EIX, Plataforma Europea d'Atenció a la Gent Gran, com si diguéssim la FATEC per a nivell d'Europa. El programa UEDO on es poden penjar amb bones pràctiques que es puguin fer. Cal que advocats, notaris, jutges tinguin especial sensibilitat i cura en advertir les situacions, els símptomes, la indefensió i s'assegurin que el que va fer la persona gran és el que realment vol fer. I poso un exemple que em va explicar el notari que tots vostès coneixeran, López Borniol. Un dia em deia, van venir un pare, un senyor gran, amb tres filles, a fer tramissió de, de, de patrimoni i testament. Jo el vaig dur al despatx, vaig estar treballant amb ell, etc. i bueno, ho vam fer. Quan vam sortir, els vaig acompanyar, i la, una de les filles li diu, bueno, ja has fet tot el que hem quedat, pare, diu, he fet testament, però no he fet sessió de patrimoni doncs ja pots buscar-te un hotel perquè a casa no tornaràs més. Això s'ha de tenir molt de cuidat. Una de les coses que em referia a vostè, em sembla, eh, que estem treballant amb la Fiscalia General de l'Estat i amb els diputats dels grups parlamentaris, és la modificació o l'afegiment a l'article 268.1 del Codi Penal que diu que, textualment que el delicte financer en el si de la família no és delicte penal, llevat que hi hagi violència o coacció, Uh, per afegir o quan es tracti d'una persona de més de 70 anys o, o una, un, un comentari de, de semblant a aquest tipus. Hem escollit 70 anys perquè l'article 92 del Codi Penal és el que diu que es pot escarcelar una persona com si el Codi Penal entengués que 70 anys és el, el límit de la bellesa, diguem. Eh? Això és molt important i també s'han de considerar el 235,4.4 de furs, el 241 robatori amb intimidació o violència, el 243 d'extorsió i 248 o 251 d'estafes. Com amb tants altres delictes, tots aquests delictes, el delinqüent entra i surt del jutjat com qui va de passeig. També ens han preocupat les anúncies anònimes. Quan es fan a les forces policials, habitualment acabes involucrat en el procediment perquè has de firmar una denúncia escrita. Hem parlat amb el fiscal superior de Catalunya, amb l'actual Romero Tejada, però també amb l'anterior, amb Martín Rodríguez Sol, i en aquests moments tenim un acord amb el fiscal actual superior i al portal fatec.cat hi ha una pestanya on es pot fer sobre una plantilla una denúncia anònima, però anònima de debò i Nosaltres la portarem al fiscal perquè el fiscal no necessita papers. d'ofici pot actuar. I en conseqüència, no és necessari com demana el jutge que li portin un paper firmat.? Em queda? El que eh, ara acabat aquesta part de drets, eh, voldria fer unes reflexions eh, de tipus polític. L'article 40 de la Constitució de la, de la Constitució Espanyola diu que promourà una distribució de la renta regional i personal equitativa però l'Estat s'apropia de la major part del dèficit acceptat per la Unió Europea. Vostès saben que en aquest moment el dèficit acceptat per aquest any és del 6,5%. Números rodons, l'Estat es queda al 5% i adjudica les comunitats autònomes a 1,5%. I això és política, no? És que són diners que no tindrem per dependència. És que són diners que no tindrem per serveis socials. És que són diners que no tindrem per, per atendre la pobresa a Catalunya. Per tant, nosaltres en aquest moment que estem treballant amb els... Començarem a treballar. Demà passat en tenim un dels candidats al Europarlament, dels diferents partits polítics, un de cada, aquesta és una de les reclamacions que li farem. Inclús li vam fer en una reunió que vam tenir amb el president del Parlament, el senyor Schulz, dient-li que així com la Comissió Europea s'ocupa del que és macro i de vegades meso, que també s'ocupi del micro i exigeixi als governs, i en aquest cas al govern de l'estat espanyol, que reparteixi equitativament la, la, el risc, de, de, el, en fi, el límit de, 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 de perquè sigui equilibrat. Eh, falten diners, ens diuen sempre, no? Falten diners. Mirin, eliminant l'elefantiasis que hi ha a totes les administracions públiques, es trobaria al voltant de molts diners. Multitud d'organismes diversos que els partits polítics han creat, cada un d'ells quan governaven, només que per aixoplugar els seus i que no serveixen per res, que no tenen cap utilitat. Algú de vostès haurà sentit parlar d'una famosa comissió eh, eh, del Ministeri d'Assuntos de Exteriores per a l'atenció la a los españoles emigrados. 60 persones de nòmina, perdó, de nòmina, de, de comitè eh, organitzador. Eh? Barbaritats d'aquestes les que vulguin. Si això se suprimís, hi haurien diners. Allà, a l'Estat, a Catalunya, a l'Ajuntament i a l'Ajuntament de Madapera, segurament, eh? vull dir a tot arreu, i hi és això. Nosaltres hem proposat moltes vegades, no ho hem inventat, ho recollim, que un cop a l'any, perdó, hauria d'haver una llei que obligués a totes les administracions públiques que almenys un cop cada 10 anys el pressupost del següent, o dels dos anys, perquè això no és fàcil de fer, es muntés sobre la tècnica del pressupost base zero. Què hi ha a Catalunya? Res. Què necessitem? No hi és. Catalunya és un territori, no hi ha res. Què necessitem? Un president de la Generalitat, molt bé, quant val? Tant. Què necessitem? Vuit consellers, molt bé, quant val? Tant. Què necessitem? 15.000 policies, molt bé, quant val? Quants jutges necessitem? Tant, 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 tant. Fet perquè ho necessitem. Just un necessari. I anar sumant, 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 sumant. Saben quan s'estalviaria del pressupost de cada administració pública anualment? El 16% aproximadament. Tela de diners. Eh? Tela de diners. Perquè ens hauríem carregat tot el que sobra i tindríem unes administracions públiques eficients, suficients, austeres i ben organitzades. I sobraria molt funcionari, evidentment, però tot això és un cicle que s'ha d'anar absorbint amb el temps. A diferència dels Estats Units i altres països, a Europa tenim la costum saníssima de no voler pobres al nostre voltant i per això acceptem pagar més impostos si convé per tal que amb els nostres impostos s'ajudi a tothom. Però al contrari, i en fi, així ens ho estem veient, vull dir, tothom, a Espanya i a Catalunya difícilment hi haurà una persona, poden haver, però no és habitual i general, de que realment no tingui cap ingrés, vull dir, d'alguna manera o altra queda xuplugat més que mal que bé. Però al contrari d'això, la línia ideològica actual de l'Estat és passar un model de pocs serveis només per als més necessitats i la resta que s'espavili. És a dir, de la cobertura pública a la beneficència antiga. Creiem que hi ha bastant d'això a darrere de moltes de les mesures que està prenent l'Estat espanyol, el govern espanyol actual. I que aquest model de societat que ens intenten explicar, a les clares o subtilment, d'alguna manera vol imposar, en destruir el concepte de dret, el concepte de dret subjectiu. Si això segueix per aquest camí, em sembla a mi, i em puc equivocar i Déu ho faci, molts nets nostres entendran que la pensió, doncs mira, si la tinc, la tinc, i si no la vaig, siga sí Déu. I la feina, doncs mira, tinc sort, en tinc. I l'habitatge, doncs mira, realquilat a casa dels meus pares, perquè no m'ho puc pagar. És a dir, el concepte de dret, tinc dret a una pensió, tinc dret a un habitatge, tinc dret a uns serveis mèdics, tinc dret a, a, a una protecció social, tinc dret a això, al ser possible, el meu criteri pot anar-se destruint. I d'aquesta manera tenir molta més tranquil·litat per part dels governs perquè no estan... Què està passant amb la llei de dependència? És un dret subjectiu? És un dret subjectiu? Jo puc anar al tribunal perquè no em donen una plaça de, de, de residència i ja no ho estic fent. Ja no ho entenc, ja no vaig, ja no vinc al jutjat. Per què? Perquè per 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 m'han convençut que ja no tinc dret. Observareu que ara molts joves, en parlar de les pensions, gairebé ja les donen per perdudes. Ja, ja els hi entra trastrat aquesta idea, de que bueno, potser no arribaria a tenir-la. Per què s'elimina la filosofia als plans d'estudis? Per què es combat tenir dos idiomes amb naturalitat? Per què s'imposa la memorització en els estudis i no la reflexió? Per què s'imposa la disciplina, disciplina fèrrea en el pensament i l'acció dels diputats dels partits? Per què s'intenta controlar des d'un els altres poders de l'Estat? Potser per evitar el pensament lliure i el debat crític? Pensem-hi en tot això. Ens cal una ciutadania instruïda, formada, lliure en el pensament crític i responsable i un sistema polític de debat social permanent, obertura de mires i compromès amb el nostre país. Així que, de tot això, deixeu-me acabar demanant una recomanació. Per favor, no deixeu que es perdi l'estat del benestar tal com l'hem conegut.